Ah, exacte. Un tom, un tom. Fins que torneu a quedar al mig. Ja, si com bé donem una altra. Ara heu de tornar al mig. Ara ho podem canviar, això. Així. I ara aquí podem tornar a fer el mateix. Cap aquí, i ara cap aquí. Bueno, home. I ara? Ara separeu-vos. I ara tornem a sí, vam fer un comentari de fer un but, però... Bueno, de moment, jo ja he pensat. Va, espera, que m'apuntaré.